Dins del projecte Rebooks, des d'Ecosol ens en cuidem de la recollida i el transport dels llibres. Ho fem sobretot mitjançant els contenidors de roba que tenim instal·lats en diferents poblacions de la diòcesi de Girona. Llavors, amb les rutes diàries, aquests llibres s'emmagatzemen i un cop per setmana, aproximadament, els traslladem a Montilivi. Es dediquen a això, no? Agafen els llibres que ens porten, que s'han de donacions, els revisen, els netegen i els classifiquen si són aptes o no aptes per la venda. El projecte Rebooks està dins el marc del servei prelaboral de la Fundació Drissa i llavors es configura com una activitat més que les persones usuàries que participen en aquest servei poden realitzar de forma voluntària per tal de millorar el seu perfil professional amb l'objectiu d'aconseguir i mantenir una feina.